Hola, molt bona nit. Aquesta vegada no començo la meditació, com sempre, dient-vos bon dia, bona tarda, bon vespre i bona nit, sinó que d'entrada la comencem ja amb la intenció de poder conciliar el son, de poder gaudir d'un bon descans. És molt important en aquests moments, aquests 5 minuts abans d'anar a dormir, que prenguem consciència, intentem veure aquests moments com a essencials, en el sentit que quan ens anem a dormir el que fem és d'alguna manera reprogramar la nostra ment i els pensaments que ens vinguin en aquests darrers minuts, si rebobinem com ens ha anat el dia, hem de veure'ls com un moment d'aprofitar-los perquè la reprogramació de la nostra ment sigui positiva. Si valorem i acceptem i donem gràcies pel dia que hem tingut, el son serà més reparador. Si per contra el que hi ha són judicis, pensaments negatius, podia haver fet més bé això que allò, tot això impacta en el nostre descans. En aquests moments el que és important és posar-nos una roba còmoda. Ens podem directament ajeure al llit, si volem, o estar asseguts amb l'esquena recta, tot i que sí que és cert que si el que volem és que aquesta meditació ens ajudi a dormir, és perfectament vàlid estar al llit, si volem, amb els cascos posats, estirats, tapats, en una posició còmoda, relaxada, a punt per deixar-nos anar i poder-nos relaxar en aquest moment premi d'anar a dormir. Començarem primer parant atenció en l'espai on ens trobem, probablement a la nostra habitació, i notem els llençols, com ens tapen, com ens protegeixen. És un espai, casa nostra, on estem segurs, on estem fora de perill. Tot seguit observarem la nostra respiració. Mirarem com l'aire entra i surt pel nas en un ritme incessant i ens fixarem quin és el ritme de la nostra respiració. Si és una respiració calmada, relaxada, o bé si veiem que ens costa de relaxar-nos o notem neguit. Siguin quines siguin les nostres sensacions, les acceptem com a bones que són, perquè tota sensació ens aporta un missatge de com estem a cada moment. És com quan mirem per la finestra i ens diem: anem a veure quin dia fa avui. És assolellat, ens dona vida, és plujós, però malgrat tot estic content, i així les nostres sensacions, el que ens desprenen, són missatges que hem d'escoltar i hem d'acceptar, perquè tots i cadascun d'ells, els bons i els no tants bons, ens transmeten un missatge que hem d'acceptar, perquè això vol dir que el nostre cos, la nostra ment, funciona adequadament. D'alguna manera, si no funcionés bé, és com posar la mà al foc i
el foc i veus que et crema, aquest cos t'està donant aquest missatge. I així aquests sentiments que nosaltres tenim a vegades d'inseguretat, d'angoixa, d'estrès, també ens volen dir alguna cosa. Si d'alguna manera no puc conciliar el son o em costa, no m'hi barallo, ho accepto, perquè també m'està volent dir alguna cosa. I en aquesta meditació, en aquest moment d'introspecció que m'estic oferint a mi mateix, és un acostar-me a mi, un intentar veure què em passa, una quedada amb el teu propi amic interior per parlar en un mateix, sense voler establir un diàleg, perquè quan meditem i deixem aquest espai entre pensament i pensament, les respostes venen sense esforç, venen soles. I així ho hem d'acceptar. No es tracta d'intentar forçar com un interrogatori policial a nosaltres mateixos, sinó tot el contrari, deixant-nos ser, deixant acceptar el que ens passa, estant més a prop de nosaltres, no voler negar la realitat, no voler canviar-la, perquè tot el que ens passa, absolutament tot, ens passa per un motiu, i és un bon motiu, perquè d'aquí sortirà un aprenentatge, ens tornarem més savis, ens coneixerem més a nosaltres mateixos, ens sabrem escoltar més, sabrem respirar més, i això sempre és bo. Si no tinguéssim aquests moments de dificultat, no hi hauria creixement, no hi hauria evolució. Per això hem de donar les gràcies per aquests alts i baixos que ens dona la vida, perquè només així podem gaudir plenament dels bons moments quan ens són oferits. Seguim observant la nostra respiració, com entra i com surt pel nas. Veiem que entra fred i surt calent. Observem la profunditat d'aquesta respiració. Veiem que cada vegada és més fonda, és més profunda. Cada cop estàs més a prop de tu. Si hi ha algun pensament en concret que ens passa pel cap durant aquesta respiració, acceptem-lo, no ens hi enfadem. Intentem veure aquests pensaments com si es tractessin núvols que passen pel cel i els veus passar. I els acomiades i continues concentrat en la teva respiració, que cada vegada és més fonda. Aquesta posició de mer observador de la teva pròpia vida ens pot ajudar moltíssim. Veure les coses des d'un altre angle, com si un amic ens l'expliqués i no intentar-nos involucrar, fer aquest sentiment una cosa personal que va en contra nostra. Al contrari, és un amic que té un missatge, però no m'involucro. Els observo, els accepto que hi ha un missatge darrere
l'aprenc a llegir, però en aquests moments de meditació el que faig és deixar-los anar. Ara no és el moment de donar voltes al pensament. Ara és el moment d'una atenció plena en mi mateix, en aquest moment de descans, en aquesta respiració que entra i surt pel nas, que ens fa estar vius. I així els pensaments i les emocions no s'apoderen de mi. Tinc control sobre ells. Ells em visiten, però jo no deixo que prenguin el control. I en aquest ambient segur de casa meva, del meu llit, d'aquest espai, és cert que puc notar sorolls en la nit. Potser algun cotxe que passa pel carrer, potser la televisió d'algun veí que la té encesa, però cap d'aquells sorolls em destorben i em concentro en aquest ara i aquest aquí que he triat per mi, perquè m'ho mereixo. Em mereixo aquests moments de descans per poder llevar-me l'endemà al matí renovat, renovada, plena d'energia. I aquesta respiració incessant continua aquí i jo m'hi continuo concentrant i observant aquest patró que segueix. I no em jutjo si estic fent bé o no estic fent bé aquesta meditació, perquè no hi ha possibilitat d'estar-la fent malament. Em dono gràcies per ser aquí i per estar-me dedicant a aquests moments de pau, de repòs, que tant em mereixo. I això ja és un èxit. Ser conscients de com estem, de com respirem, dels sentiments, sempre és un primer pas a l'autoconeixement, a on apropar-nos a nosaltres, a obtenir les respostes a les preguntes, sense ni tan sols plantejar-nos-les. Ser conscients del que necessitem i així, mica en mica, anem agafant el control de la nostra ment. Li anem dient quan volem pau i quan és l'hora de posar-nos en marxa. I som nosaltres els que duem les regnes de la nostra ment i no la ment la que ens governa a nosaltres. I és que dins nostre hi ha la clau de la nostra felicitat i sovint ens n'oblidem i ho passem per alt i busquem la felicitat fora o busquem la felicitat en el que potser fa feliç als altres i potser que alguna vegada haguem pensat que feliços que som faré el mateix, però ens n'oblidem que les nostres prioritats
són unes altres i els nostres valors són uns altres. I el que fa feliç a un probablement no em farà feliç a mi. Per això és molt important intentar trobar la felicitat dins de nosaltres i saber què volem realment d'aquesta vida. Quan noto que estic angoixada és important, però quan noto que estic satisfet també ho és, perquè els moments de joia són els que donen sentit a la nostra vida i saber-lo reconèixer també és un pas per intentar construir una vida que m'agradi, amb la que estigui a gust, sense imitar els altres, sent autèntic, sent tu mateix, sent tu mateixa. Perquè cadascú hem vingut aquí a oferir al món el millor de nosaltres mateixos. I per això és molt important fer el que hem vingut a fer, per insignificant que ens sembli, amb tot l'amor. Perquè si donem amor i fem les coses amb amor, l'univers ho rep. I estem col·laborant en aquest bé col·lectiu, en aquest món on hi volem pau i per això creem pau. I així, tenint aquesta clau de la nostra felicitat, decidim que estem sans físicament i estem sans mentalment. I ens podem relaxar quan decidim relaxar-nos. I ara és aquest moment de pau, de relax, de benestar, de refer-nos. I així li diem al nostre subconscient que es reprogrami durant aquesta nit, sabent que durant el dia d'avui hem fet tot el que estava al nostre abast i ho hem fet tot el bé que podíem. Això no vol dir que pensem que ho podíem haver fet d'una altra manera, però si no ho hem fet així, algun motiu hi ha d'haver i avui he fet el millor que podia amb les eines de què avui disponia i demà serà un altre dia, un dia nou, un dia fresc i que potser amb els coneixements que tindré demà ho sabré fer millor. Però amb la informació de què disposava avui i el meu estat d'ànim d'aquest avui he fet tot el que podia i dono les gràcies per això. No cal que creem cap expectativa en la vida que portem. Acceptem aquest moment que estem vivint i acceptem el procés tal i com és. Això no vol dir, però, que no puguem planificar amb il·lusió el futur. A qui no li agrada planificar el futur? Això tampoc vol dir que no puguem recordar els moments bons del passat. Però hem de viure el present, l'hem de gaudir el millor que puguem, malgrat potser estar passant per una mala circumstància, però com passa
passen els núvols, la circumstància passarà i tot està bé, tot és passatger. N'hi ha prou amb aquest donar les gràcies i dedicar-nos a aquests moments entre la tempesta o aquests moments entre la calma. Sovint, però, quan ens replantegem coses, quan necessitem estar més a prop nostre, són en els moments de creixement, en els moments de dificultat. En els moments de joia és més on deixar-te anar i gaudir. I hauríem de saber també deixar-nos anar i distanciar-nos i seguir vivint en els moments de dificultat. Perquè com els de joia també passen. Cada vegada et notes més relaxat. La respiració s'ha tornat més silenciosa. Pràcticament és inexistent. Però si pares atenció, encara és allà. No deixa de ser allà. No t'abandona mai. És el teu company de viatge, inseparable, i que et diu tantes coses si el vols escoltar, si la vols escoltar. I te n'adones que de mica en mica hi ha més espai entre pensament i pensament. Te n'adones que gairebé no penses, gaudeixes i gairebé que ja no t'identifiques en res. Et notes en pau, et notes relaxat. Tens un benestar que agraeixes estar tenint i estàs molt a gust amb tu mateix, amb tu mateixa. Te n'adones que has deixat de voler tenir-ho tot controlat i això és bo. El control està bé en la seva mesura, però necessitem aquests moments d'alliberar-nos, de deixar anar, d'alliberar el pes que carreguem tot sovint. Hem de deixar anar, reposar i agafar forces per aquest endemà. Ens prendrem uns moments en silenci, continuant amb aquesta atenció plena en el moment present. I vigilarem molt bé el diàleg que tenim amb nosaltres mateixos, si és que encara en tenim algun. I observarem aquests pensaments, si és que hi són, deixant-los passar, deixant passar els núvols, no involucrant-nos. Ara no és el moment. Ara és el meu moment.
Les nostres preocupacions ara mateix no ens afecten. Les mirem des de dalt, com si estéssim mirant un prat ple de flors, que em miro des de dalt estant, tot passejant. I aquestes flors que estan tan a prop del terra, pot ser que siguin les meves preocupacions, però ara no me n'ocupo. Ara només m'ocupo de mi, del meu benestar, de la meva pau, d'aquests moments tan meus. I respiro, inspiro, expiro i observo aquest aire, com entra, com surt. Observo com passa de desapercebut. Observo aquesta buidor tan entranyable que acabo de crear i dono les gràcies. Passo uns moments en silenci, en relax, en pau. Gaudim d'aquests moments i després regalarem al nostre subconscient d'aquí un minutet o dos, tant és, perquè per mi ara el temps no existeix. Estic com en una atemporalitat que estic gaudint, que m'agrada. I així continuaré en silenci i em regalaré aquests moments. I després m'oferiré tot un seguit d'afirmacions positives perquè el subconscient les agafi, les prengui i xucli d'elles perquè formin part de mi i de la meva nova manera de pensar i d'encarar la vida i les coses. Gaudim d'aquest silenci. Començarem ara amb aquestes afirmacions
ens direm, tot repetint interiorment: tinc pau i estic plena de confiança. Tinc pau i resolc qualsevol conflicte que pugui tenir davant. Trobo dins meu totes les respostes. Tot arriba en el moment i l'espai idoni, ni abans ni després. Quan estigui preparat, quan estigui preparada, totes les respostes als meus dubtes, als meus problemes, vindran a mi. No lluito per forçar cap situació i deixo que la vida es manifesti a poc i em vagi mostrant el camí. Estic plena de confiança i segur de mi mateix, de mi mateixa. Els obstacles que es poden creuar en el meu camí són benediccions que, tot i que ara no ho vegi, m'ajudaran a créixer i en sortiré reforçat, reforçada. El meu son és reparador cada nit. L'endemà al matí em llevo fresc, em llevo fresca, amb energia, amb ganes de fer coses. Sempre em llevo amb ganes de començar de nou, de començar un nou dia, perquè durant la nit el meu cos reposa, descansa i s'omple de l'energia necessària. Aquesta energia la puc anar gastant durant el dia i sé que durant la nit es torna a carregar. I així com el dia es torna nit i la nit es torna dia, segueixo aquest ritme de la vida d'omplir-me i donar, d'omplir-me i donar. Tot això sóc calma. I estic relaxat, relaxada.
estic ple, plena d'esperança. Allibero qualsevol por, qualsevol neguit, qualsevol angoixa, qualsevol estrès que pugui tenir ara mateix. Amb aquestes petites i insignificants exhalacions marxen totes les pors que pugui tenir i em renovo. Visc plenament i alegrement el moment present. El passat no té cap poder sobre mi i el futur no és important perquè visc en aquest present, en aquest avui, que és un bonic regal. Tinc fe en mi mateix, en mi mateixa. Per això el futur no m'importa, perquè aquesta fe i aquesta confiança que tinc fa que no tingui por del futur, perquè tot està bé i tot anirà bé, perquè sóc capaç de resoldre qualsevol conflicte i tinc el poder de canviar i tinc la voluntat de canviar. Cada dia sóc més savi, més sàvia i més conscient. I faig les coses en el moment oportú i les faig bé. Confio en aquest procés de la vida i trio felicitat. Mereixo tot el que és bo. Sé que estic encaminat, encaminada cap a la direcció correcta. I inhalo confiança i exhalo angoixa. Inhalo seguretat i exhalo por. La meva vida és un regal i dono gràcies per aquest regal. Dono gràcies per totes les coses bones que hi ha a la meva vida i perquè sóc capaç de crear amor i rebre amor i de crear la vida que vull i que m'estimo per mi i pels que m'envolten. La meva vida és plena de felicitat i irradio amor. Sóc feliç i experimento aquest amor allà on vaig. Em valoro a mi mateix, a mi mateixa i valoro
als altres. I estimo aquesta manera única que tinc de ser i l'accepto, així com accepto els que m'envolten. Soc feliç i respiro felicitat. Vull pau i respiro pau. Em renovo cada nit i m'omplo d'energia. I amb aquest relax, amb aquesta pau,